Què és el que més us agrada del nostre municipi? Teniu moltes queixes per part dels ciutadans? Què s'ha de millorar l'ensenyament del municipi? Aquestes i d'altres moltes qüestions són les que han plantejat els alumnes de tercer de l'escola mestral a la seva visita a la Casa de la Vila. Divendres al matí, l'alcalde del municipi, Alfons Garcia i la regidora d'ensenyament, Núria Ortiz, han rebut una seixantena d'alumnes de l'escola mestral, amb les seves tutores i la directora del centre educatiu. Després d'una xerrada sobre el municipi i de respondre als petits, els han mostrat les dependències de la Casa de la Vila. Aquesta visita s'ha fet en el marc del projecte interdisciplinari anual en què estan participant els alumnes de tercer de l'escola mestral. Amb aquest projecte, l'equip docent els està donant a conèixer el municipi, segons ha explicat la directora del col·legi, Magda Salsenc.